sóc soci del Círcul Maldà perquè a mi, en aquest moment que es parla tant d'empreses culturals i d'indústries culturals, almenys en el teatre, el que m'agrada és l'art. L'art fet per artistes i fet amb tota la cura i amb tot el respecte. Jo m'he fet soci del Círcul Maldà perquè era soci del RAC i em faltava un altre tipus d'assistència. Vostès saben que el RAC un truca i tenen assistència de molts tipus, mecànica. El Círcul Maldà és un lloc on un pot tenir assistència poètica. Des de la revista Serra d'Or hem donat sempre una gran importància al món del teatre i en concret en Pep Tosà ha tingut 3 vegades els premis de la crítica de teatre Serra d'Or. Penso que la seva iniciativa de tirar endavant el Círcul Maldà és una iniciativa que mereix tot el suport i que voldríem que tingués continuïtat i que funcionés molt i per tant demanaria a totes les persones que puguin ajudar que hi ajudin. Em sembla important recolzar la qualitat, perquè uns tant i els altres tampoc. És la pregunta de sempre que ens fem des de fa molts anys. El Círcul Maldà ens ofereix qualitat, qualitat i qualitat. A veure, jo en aquests temps de gran massificació no tinc massa clar que s'hagi de fer propaganda d'un lloc com el Círcul Maldà, perquè produeix un cert horror la idea de veure'l de cop i volta ple de japoneses i italians, gent de les Borges Blanques i de Cincinnati. Però, en tot cas, en fi, i aquí estem posats, crec que sí que val la pena fer-ho, perquè s'ajunten un lloc únic, meravellós, un lloc antic, carregat d'història, amb una bona gestió per l'activitat artística. Que no s'han d'escriure històries així, com aquella, perquè després sempre hi ha algú que imita la ficció, que aconsegueix tornar-la vertadera. Jo sóc sòcia del Círcul Maldà perquè és un espai cultural a la ciutat de Barcelona on es fa un teatre de molta qualitat, alternatiu i compromès, i en una ciutat on cada vegada més tot està pensat de cara al turisme, penso que perdre's una petita joia com aquesta seria una llàstima no només per la ciutat, sinó també pels habitants que hi vivim el dia a dia. Soc soci del Círcul Maldà, en primer lloc, perquè m'agrada el teatre. I a més perquè és un lloc on es fa teatre d'art, on s'investiga i on els productes que surten d'aquesta investigació i d'aquesta creació són necessaris pel teatre català, són necessaris per la ciutat de Barcelona. Aquest és un projecte que ha d'estar recolzat pels diners públics i crec que seria una boníssima despesa de diners públics que aquest lloc continuïs existint i que el poguéssim aprofitar tots. Jo sóc soci del Círcul Maldà perquè m'agrada molt aquest local, perquè respecto i admiro la personalitat del Pep Tosà i dels seus actors, perquè m'agrada les obres que fan i perquè són els ulls que en aquest moment saben el que volen i on van. Som tremolant d'avorriment. Ha arribat a creure que és absolutament indispensable consumir productes nous sempre seguit. Això és el que el fa sentir viu. La vida s'ha convertit en una cursa frenètica d'adquisició de productes inútils per estar distret. De manera que la màxima aspiració d'un artista consisteix en resultar divertit. Tots els seus treballs estan concebuts sota aquesta terrible amenaça de l'avorriment. Tots, la literatura, el cine, la música, l'arquitectura, i no en parlem del teatre. Divertir, el que és pitjor encara, entretenir. Quin gran deure, no? Quin gran compromís per un artista. M'he fet sòcia del Círcul Maldà perquè no em cal mirar la cartellera per anar-hi. Tot el que hi fan és bo, però sobretot és com ho fan. Et sents tan a prop i t'ho diuen d'una manera tan íntima, gairebé eròtica, que sempre en surts molt millor del que hi has entrat. Soc sòcia del Círcul Maldà perquè val la pena veure teatre de qualitat. Jo m'he fet soci del Círcul Maldà per poder viure el teatre de ben a prop. Nosotros, como empresa, nos hemos hecho socios del Círcul Maldà para obsequiar con cultura a nuestros mejores clientes.
vaig descobrir el Círcul Maldà veient una obra de teatre, a l'Ivanov del Pettossar. Em va encantar l'obra i em va encantar l'espai. Penso que seria molt útil al Barcelona disposar d'una sala així petitona que serveix bé per portar obres petites que no necessiten més, que a més resulten ser més independents. Penso que és un bon lloc per concerts, com per trobar d'amics, com un lloc de gestació cultural, i penso que un lloc així s'hauria de tenir en compte i estigués d'alguna manera subvencionat, que no només depengués de l'inscripció dels socis. Aposta des d'aquí, jo us demano una mica de consideració per al Círcul Maldà. Jo sóc soci del Círcul Maldà perquè la distància curta en el teatre és un valor afegit, gens corrent, perquè el marc que envolta aquest teatre és diferent i per l'autoexigència dels que munten les obres. Jo m'he fet soci del Círcul Maldà perquè aquest espai hi ha de ser a Barcelona i s'ha de recolzar un espai com aquest. És potser l'espai teatral de Barcelona més interessant en quant a que l'actor i l'espectador poden saborejar una proximitat que és absolutament interessantíssima i necessària en determinats espectacles. Notar l'espectador allà davant, igual que l'espectador nota i veu i percep l'actor tan a prop, és molt valuós pel teatre. Escolti, miri, vol que digui una cosa? Crec que l'Herpes Zòster és una mica com el remordiment. Sí, tots el portem en el nostre interior, adormit, i un bon dia es desperta i ens ataca. I després es torna a dormir perquè som capaços de calmar-lo, però sempre el portem en el nostre interior. No hi ha res a fer contra el remordiment. I doncs jo som soci del Círcul Maldà, en primer lloc perquè la manera de fruir d'una programació artística que m'apareix d'un gran nivell, un nivell excel·lent, i en segon lloc perquè també és la manera de recolzar un projecte que, com a molt d'aquests projectes basats en la qualitat, són sovint fràgils i és una cosa que, en fi, una societat rica i civilitzada no hauria de ser així. És evident que soc sòcia del Círcul Maldà perquè m'agrada el teatre. I allà veig bon teatre, perquè m'agrada la gent que s'arrisca. I allà hi ha gent que s'arrisca, perquè crec que això és l'esperit i l'ànima d'un creador. I allà hi ha gent que està creant, que són artistes. Per tot això, per començar, soc sòcia del Círcul Maldà. Doncs jo m'he fet soci del Círcul Maldà perquè trobo que la seva oferta o la seva proposta és molt atractiva i ofereixen uns espectacles de molta qualitat. Jo vull contar la història del senyor Sommer, vaja, en tant que sigui possible, perquè en realitat tal història no existeix, sinó només aquest home molt estrany, la trajectòria vital del qual se va creuar un parell de vegades en la meva. Però convendrà que tornen a començar des del principi. Quan jo encara m'enfilava als arbres... I realment, pensant-ho bé, 25, entre 80 cèntims al dia per veure 2 obres de teatre i un concert, home, em sembla que val la pena, no?